Benvolgut, benvolgudes, bones a tothom. Des de les delegacions americanes, Mèxic, Centroamèrica, Argentina, Sud-amèrica, Estats Units i Canadà, juntament amb Ràdio Rap, amb l'Estrella d'Am i amb l'Institut Ramon Llull, volem donar-vos la benvinguda a aquest festival Catalan Sounds. Neix una mica de la inquietud i les ganes de les delegacions per acostar la cultura catalana als nostres territoris de treball. Degut a la distància, es compliquen molt sovint poder gaudir de formats constants i interactius entre la música i la cultura catalana. Però si una cosa ens ha mostrat la Covid és que amb noves tecnologies podem cada cop estar més a prop i sentir-nos una mica més units. Per això hem creat aquest festival amb ganes de trencar barreres tant en el llenguatge com en les distàncies i acostar grups musicals catalans actuals en auge a Catalunya i que a la vegada aquest festival del Catalan Sounds mostri i demostri que la música catalana és un llenguatge universal i un punt entre les cultures. Moltíssimes gràcies. Bona nit des del Cone Sud. Des d'aquí, des de Buenos Aires, ens agradaria aprofitar per parlar-vos dels grups que han estat un aspecte clau de l'organització d'aquesta primera edició del Catalan Sounds Festival. La veritat és que hem d'expressar el nostre agraïment a tots els grups, tant aquells que podran participar en aquesta primera edició com aquells que hem hagut de deixar per futures edicions per una qüestió, diguem, logística, per la seva energia, la seva predisposició i la seva voluntat de poder ser una part activa d'aquest festival, malgrat les circumstàncies difícils que el món de la cultura i de la música han estat patint arrel de la pandèmia en els últims mesos. En aquest sentit, com sabeu, aquest és un festival que pretén, entre d'altres coses, potenciar la música de grups emergents, que vol, evidentment, donar suport i més oportunitats al talent jove, fomentar valors com la igualtat de gènere, la no discriminació o el respecte a la diferència. I, en definitiva, el que volem és que la música, entesa com un llenguatge universal, que és capaç de commoure qualsevol ésser humà, doncs ens permeti apropar pobles i ens permeti apropar cultures. Avui tindrem l'oportunitat de viure directament els amics de Robestesa, un grup extraordinari, un grup que ens permetrà inaugurar aquest festival i que és un grup musical bàsicament femení, feminista, català, que va néixer al voltant del 2013 al Camp de Tarragona. Està format per 8 artistes, entre els quals tenim l'Alba Marinyà, bateria i percussions, l'Anna Cerdà, baix, violoncel i veus, la Clara Colom, acordió diatònic i veus, la Clàudia García Albea, violí i veus, la Gemma Polo, veu, la Laia Casanelles, guitarra espanyola, l'Helena Bantula, guitarra elèctrica i la Sandra Brake, la intèrpret en llengua de signes. Canten en català, fusionen músiques urbanes i festives amb la instrumentació i les melodies folk. Ja per acabar, recordeu que avui, després del concert, tindrem l'oportunitat d'interactuar amb el grup, de poder-los plantejar preguntes, dubtes, de poder fins i tot aclarir algunes curiositats que tinguem sobre el seu darrer disc, sobre alguns dels projectes que tenen pensats de cara al futur i, evidentment, per què no, sobre el que suposa per ells aquesta experiència de sortir de Catalunya, d'anar més enllà d'Europa i de presentar-se al continent americà de nord a sud en aquesta nova experiència que esperem que tots pugueu gaudir moltíssim. Molta sort i a gaudir de l'actuació d'aquesta nit. El principal objectiu del Catalan Sounds Festival és internacionalitzar la música catalana més jove, més fresca i més compromesa per tot el continent americà. Volem dedicar especialment aquest festival a dos col·lectius particulars. Primer, la creixent comunitat catalana a l'Amèrica, que des de fa anys està establerta des del Canadà fins a l'Argentina i Xile i que a més compta amb algunes de les entitats més representatives de les comunitats catalanes a l'exterior. Però també a la nombrosa comunitat americana resident a Catalunya perquè tingui un element més per gaudir de la cultura del país que els acull.
Per primer cop, i gràcies a les noves tecnologies i també les noves dinàmiques virtuals, el públic català i americà, des d'ambdues bandes de l'Atlàntic i al mateix temps, podran vibrar i ballar al so dels grups participants del festival. En nom de les delegacions de Mèxic, Amèrica Central i Carib, Argentina i Consut, Estats Units i Canadà, benvinguts al Catalan Sound Festival. Deixem pas al protagonista del festival, que és la música catalana. Que gaudiu!